Pep, i ara què? I ara què? I ara què? I ara què? Excels. No us passa mai quan teniu gana que fa una malaia que et diuen que pendent, la merda! Com diria el Capi, senyors i senyores, Boris Izaguirre. Es un momento divino. Tenemos escalofritos, esto es el que fa de Pep Guardiola. Moltíssima gent que ens ha estimat, gent que ens ha donat suport. Efectivament, senyores i senyors, li volíem preguntar... Ai, perdona, noi, que ara m'ha sortit el Pujol. Posa'm allò per fer net, que fa molt temps. Com parlava Joan Gaspar, jo recordo que es fumia uns embolics amb els pronoms febles. Vull agrair-li sí, agrair-lo su, agrair-se, agrair-li... Vull... Ai, no m'atabalis, Paco, es que tú eres una persona que me pone nerviosa, Joan. Oiga, digo, este balneario es bueno para el reuma. Collons, te'n vas? On collons vas? Vaig cantar fa molts anys. Una psalm feta in molta vacanza, ci vuole videre, e infine in giam si vita mida. Que no he pillat res ni jo. Plaue, i di pane på forvøna, det tar mi med obritten, det tycker sidan pärter. Allá en la playa, la bella Lola, su larga cola, luciendo va, los marineros se vuelven locos, ya está piloto, pierde el compás. Fins la propera. Moltíssimes gràcies, a veure, fins una altra. El Pep té aquesta cosa que tothom ha sortit amb un somriure a la boca. Ha sigut el món del Pep, els que no el coneixíeu, veniu i gaudiu-ho perquè us ho passareu molt bé. De totes les coses que parla i tots els personatges que surten formen part del meu imaginari, de la meva vida, és fantàstic. Sí, hi ha moments que com que havíem treballat junts i tot això pensaves, hòstia, ara pots dir que no faltaria això, pots dir que no... No falta res. Els gestos, la veu, tot, la improvisació, perquè no para d'improvisar, que ja es veu que va barrejant coses i d'allò i va jugant al públic. Té una capacitat impressionant d'improvisar, de sortir del guió, tornar a entrar. I estem acostumats a veure petits trossets, petits anuncis de lo que és capaç de fer ell, i aquí es demostra tot el seu talent. El tio canta, imita, és brillant imitant veus. Sembla mentida que amb una sola boca pugui fer tantes veus. Jo acabo plorant de riure, encara que hi ha coses que ja les he vist abans. Soc bastant fan del Pep i a més té molt protagonisme a l'esport. És un home polivalent, polifacètic, molt complet artísticament. Un showman, anava a dir el millor de Catalunya, no ho sé, però excepcional. És un megacrac, és un showman, és un tio impossible d'imitar. Tindre el do de fer riure la gent d'aquesta manera és genial. Que vagi bé, que la gent s'ho passi bé i que vagi canviant, que sigui un espectacle viu. Lo ha hecho muy bien, Perquè en definitiva això és un passatemps, el que faig jo aquí ja ho heu vist, és un divertiment, que intentem que la gent es distregui i s'ho passi bé. M'ho he passat pipa, Que la gent no el vingui a veure, que s'ho passarà de meravella. Et mors de riure. Hòstia, transmet un bon rotllo. Jo m'he passat genial. Una olla a pressió d'humor. En fi, m'ho he passat bomba.